Per la Mercè hi ha portes obertes a molts llocs de Barcelona i avui m'ha semblat un bon dia per visitar la col·lecció de carrosses fúnebres. Des de principis del segle XIX i fins a mitjans del segle XX, els difunts eren transportats amb carrosses fúnebres conduïdes per cavalls. Existien multitud de carrosses i el tipus que s'utilitzava depenia, com tot en aquesta vida, del nivell adquisitiu que tenies i de qui eres. Darrere la carrossa hi anava el seguici fúnebre, és a dir, el conjunt de persones que l'acompanyaven per honrar el difunt. Quan moria algun personatge distingit i de classe benestant, es feia un gran desplegament a la ciutat. Aquests funerals eren sofisticats i cars i servien per demostrar la posició que, en vida, havia ocupat el difunt. Per això, les carrosses solien ser molt luxoses i tancades amb vidres que protegien del fred. Ja em diràs per què? Què passava amb les classes socials més baixes, com artesans, comerciants i obrers? Òbviament, les seves possibilitats econòmiques eren inferiors i usaven principalment el cotxe aranya, que també et dic, em sembla prou decent. Les carrosses blanques s'utilitzaven quan la persona que havia mort era un infant o una donzella. El color blanc simbolitzava la puresa i la virginitat. El seguici, més reduït, hi assistien dones i altres infants, que no vestien de dol perquè es tractava d'una ànima pura que anava directament al cel. Si la mort deixava una dona vídua, aquesta no podia formar part del seguici fúnebre, ni acomiadar públicament el dol, ja que això ho feien els homes. Ella s'havia de vestir de negre, tancar portes i finestres i només sortia de casa per anar a l'església o al cementiri. A partir de la dècada de 1950, les carrosses es van anar substituint per vehicles, cada cop més semblants als actuals. Jo, si hagués de triar la que vull que transporti el meu taüt, diria aquesta. I tu?